El codi de Happy End es el de una comedia divertida, ácida, ben poderosa, plena de ritme i d'ironia per a observar la realitat. I sense cap dubte el sentit de l'humor i la ironia és la manera més sana de pegar-li una ulladeta al món que estem vivint. Comedia musical, con unos guiños, digamos, a los grandes, como Bob Fosse, por ejemplo. És una sort estar en aquesta producció. N'hi ha una colla, una banda d'actors fantàstica, una banda, mai millor dit, i res, és molt divertida i vos recomano a tots que vingueu a veure-la. La música és fantàstica, la música de Kurt Weill, per a mi és un plaer poder tocar-la i res, segur que se ho aneu a passar pipa. Formé part d'un elenc fantàstic de 15 actors i actrius, 10 músics, 10 tècnics, i estic amb el millor de la professió valenciana avui per avui. O sigui, és un equip magnífic en tots els aspectes, en qualitat humana i professional. Espero que vingueu a veure-ho per divertir-se tant com estem divertint-se nosaltres, que estem treballant molt, molt a gust, perquè la gent se ho passe molt, molt bé i torni al teatre sempre que vulgui. Allí estarem els actors, els directors i tots per a fer disfrutar a la gent. I això és la nostra feina. I jo espero que tot el món gaudisca molt d'aquest muntatge. Treballar amb Salva ha sigut per a mi una experiència meravellosa. Té un sentit de l'humor magnífic i això ajuda moltíssim a desplegar-se, a fer, a abandonar-se, que és el que hem fet. Fer aquesta funció és un bombó, és fer el màxim, jo pense, que pot fer un actor en qualsevol moment, però en aquest moment tan difícil sobretot, no? És el més. Són les xiques més belles del món. Elles valen el seu pes en or. La vida senzilla, tot està en ordre. Si eixe tio d'ara s'afanyara un poc, ves disparar-li tota la porta. Si voleu saber com continua, podeu vindre a veure-la al Teatre Principal de València des del 2 de desembre fins al 25 de desembre. Fun, fun, fun. Gràcies.